El govern de les Illes Balears vol blindar l'entorn del monestir de la Real per evitar l'especulació urbanística. Ho fa mitjançant un projecte de llei que avui ha vist la llum i que amplia l'àmbit de protecció de 23 a 133 hectàrees. Amb aquesta iniciativa, que aviat iniciarà el tràmit parlamentari, es vol recuperar l'interès patrimonial, agrícola i cultural d'aquesta zona. Combatre l'especulació urbanística a l'entorn del monestir de la Real, aquest és l'objectiu del projecte de llei que avui ha aprovat el govern balear. Es passarà de les 27 hectàrees que estableix l'actual bé d'interès cultural a 133. El president del govern, Francesc Antich, i la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, han afirmat que aquesta iniciativa era necessària per evitar la degradació i pèrdua de l'entorn del monestir cistercenc de la Real i també la xarxa hidràulica islàmica del segle VIII, formada per les fonts i síquies de la vila i d'en Basté. Dos objectius bàsics, un, no permetre especulació en aquell entorn, augmentar de forma importantíssima la protecció, i l'altre, la recuperació en un sentit ampli de tot aquell espai, tant dels temes patrimonials com de tots els distints elements que el composen. I donar possibilitats que aquell entorn no se converteixi en una urbanització més de Palma, sinó que segueixi preservant els signes d'identitat, de tradició, de paisatge, de cultura, que l'han fet a ser únic. Es faran una sèrie d'accions per integrar l'Hospital de Son Espases amb l'entorn del monestir mitjançant activitats d'agricultura ecològica i corredors verds. El conjunt final definirà un sistema agrícola de més de 73 hectàrees i un límit forestal de 60. Aquest projecte de llei iniciarà la pròxima setmana la seva tramitació parlamentària. Els missioners de la Congregació del Sagrat Cor donen la benvinguda a la protecció de l'entorn del monestir, tot i reconèixer que el mal ja està fet. Segons un dels seus membres, el pare Joan Francesc Marc, el president Francesc Antich li va faltar coratge per aturar aquesta infraestructura. Una vegada fet aquest desastre, de construir l'Hospital de Son Espases, que se va lluitar per evitar-ho, i representa el triomf del projecte d'en Mates, Florentino Pérez i altres materialistes que no entenen el que és història i el valor arqueològic d'un lloc. Una vegada fet aquest desbarat, per la causa que fos, consola i és un alivi per nosaltres saber que se vol protegir el nostre entorn. Havien d'haver estat més valents, havien d'haver tingut el valor que va tenir en Emili Darder, en Francesc Macià, que grans governants. Ja va dir a Roma, en Sèneca, estent en Nerón, que molts se venien a pesar que estaven contra Nerón, va dir, jam rara mi can desidera. Ja no brillen estrelles de primera magnitud, m'hauran faltat això, estrelles de primera magnitud. Però crec que sí que són governants de bona voluntat i que a pesar que han transigit amb això, perquè volen reparar. I ho agrairem que reparin tot el que pugui. A només uns metres del monestir continuen les obres dels accessos al nou Hospital de Son Espases. El centre s'ha d'inaugurar oficialment dia 10 d'octubre, però les feines no estaran enllestides fins al mes de desembre, segons els càlculs del govern. La Conselleria de Salut assegura que això no produirà cap problema, perquè la previsió és que els primers pacients hi entrin a final d'any. La construcció, que va començar el mes de febrer, inclou un pont elevat que passarà per damunt de la rotonda de la carretera de Valldemossa.